mateix recordo una escola d'estiu en varen parlar de l'economia social de mercat. Però ara més que mai l'hem de posar en valor. Aquesta economia què vol dir? Que el mercat ha d'existir, però que el mercat per si mateix és injust i per tant té que haver-hi un control social del mercat. Nosaltres, que som un partit que defensem el principi de subsidiarietat i per tant que som conscients que s'han de fer quantes més coses millor en mans de la iniciativa de les persones i no de l'Estat, també som conscients que l'Estat té una funció que és justament corregir els defectes, les injustícies que crea el mercat. Per tant, és l'hora de posar en valor el nostre actiu ideològic de l'economia social de mercat. Una economia que no només l'hem de situar com a resposta i com a compromís econòmic, l'hem de situar també com a compromís moral, com deia l'altre dia en el discurs del debat en l'estat de l'Estat de la Nació, en definitiva el debat de política general a nivell d'Estat. Ha de ser també un compromís moral per nosaltres. Una economia, i això és molt important, que ha de situar a la persona no com a objecte de l'economia, sinó com a fi de la mateixa. Avui hem utilitzat massa la persona com a objecte de l'economia. Hem de recuperar que l'economia ha d'estar al servei de les persones i hem de ser sensibles a noves formes d'economia. L'altre dia llegia un reportatge en un diari, Catalunya Cristiana, de 20 anys d'una nova forma d'economia, l'economia de comunió, una economia que és poc coneguda, però una economia amb una gran profunditat social, una economia amb una gran complicitat amb els treballadors, una economia en la que una part dels beneficis va destinada a combatre la pobresa. Sé que no té una gran significació avui en el teixit empresarial. Una economia que reconeix el mercat, una economia que reconeix l'empresari, però un mercat d'un empresari compromès. Per tant, hem de ser conscients que no podem tenir sortida en aquest context si no anem posant de relleu i de valor aquestes respostes de l'economia social de mercat, aquestes noves fórmules d'economia molt més personalistes en el sentit no de protagonisme personal, sinó de valor a la persona i de compromís amb la comunitat i especialment amb els més necessitats. Parlava d'increment de l'atur i de pobresa. I sabíem que hi ha una incapacitat de la política i quan a vegades analitzem el fenomen del 15M dels indignats, jo he dit que entenc que hi hagi moltes persones, moltes més de les que van sortir a la manifestació i no cal dir dels que han acampat perquè allà hi havia de tot. Moltes persones hi ha en el nostre país que senten i que comprenen que hi ha raons socials per estar indignats. N'hi ha moltes, i és normal, perquè hi ha un grau d'atur tan elevat que era incomprensible que no hi hagués una revolució abans. En certa mesura està atenuat perquè l'economia submergida, que hem de combatre, doncs pal·lia els defectes i els efectes negatius d'aquest atur tan exagerat. Però un dia o altre havia d'arribar una resposta perquè la indignació a les cases hi és, encara que no es manifesti en el carrer. Per la incapacitat, torno a dir, per part dels governs, especialment d'aquells que tenen responsabilitats en matèria laboral, de donar una resposta a l'atur. L'hem defensat sempre, però hem de continuar dient-ho per nosaltres. És l'hora. Fa 4 anys que és hora del gran pacte per combatre l'atur. Quan hi ha crisi en un país, els partits, i vosaltres podeu com a militants d'Unió Democràtica exhibir amb orgull que el vostre partit i Convergència i Unió ho ha defensat, hem de pensar molt més en l'interès sempre, però en moments particulars com els que visquem, molt més en l'interès de la gent i si m'apureu molt més, no en nosaltres, sinó en l'interès dels nostres fills, de les noves generacions, que no passa amb el que està passant demà passat pensant només en les properes eleccions. I és l'hora, per tant, que l'oposició ajudi aquell que governa. I això no ha passat a nivell d'Estat. Ni el govern s'ha deixat ajudar, ni l'oposició ha volgut ajudar. A Catalunya en tenim un exemple paradigmàtic. Nosaltres tenim una responsabilitat de govern. Nosaltres tenim que reorientar la despesa, rebutjo la paraula retallada, reorientar la despesa com a conseqüència de que abans hi ha qui no ha administrat prou bé, hi ha qui ha gastat més del que tenia, i com que no podem continuar
igual que abans gastant allò que no tenim, justament per poder garantir en el futur que els serveis continuen funcionant, ara hem de reorientar la despesa. Ara seria l'hora també que des de l'oposició més sent com són els responsables de que hagin de reorientar la despesa, també ajudessin el govern. Aquesta mentalitat que Unió Democràtica té de ser conscient de que el servei comú està per sobre de l'interès partidista no hi és en la política espanyola, ni en la catalana, i es posa molt de relleu. Ahir, Sònia, em sorprenia el discurs d'algun dels portaveus, fins i tot en un acte institucional, i la vestimenta. La secretària, o la més jove, però de la més edat, amb una samarreta de no retallades, d'Iniciativa per Catalunya. Però és que Iniciativa no té responsabilitats en el que s'ha governat al llarg d'aquests anys i no té responsabilitats juntament amb els partits del tripartit, perquè ara ens veiem obligats a reorientar la despesa perquè han deixat el calaix sense un euro i per tant no tenim altre remei que fer el que fem per garantir que hi hagi futur pel futur de la gent. Com es pot no sentir vergonya política fer un discurs institucional o lluir signes només de la retallada, retallada, retallades, quan en són els responsables d'aquesta reorientació de la despesa? Per tant, la cultura de la col·laboració amb el qui governa en moment de crisi, del compromís pensant en la gent i no en l'interès partidista, no hi és. Nosaltres podem exhibir-lo amb orgull, el practiquem i l'heu de practicar allà on faci falta i allà on tingueu responsabilitats. L'heu de practicar, perquè quan no es practica és quan la gent no ens entén. I a més, quan no es practica és quan no es troben les respostes. I quan no es troben les respostes és quan neix la indignació. I quan neix la indignació és quan es posa en qüestió quelcom que no hauríem de permetre que es posés en qüestió, que és el mateix sistema democràtic. Per tant, insisteixo, és hora d'un compromís, una hora d'un compromís que per part nostra s'entén de col·laborar, i ho fem. I a vegades a Madrid, quan prenem decisions, pensem, això potser la gent no ho entendrà, això potser ens costarà vots, potser la gent no entendrà la reforma de pensions, potser ens quedarem sols, ens hi vàrem quedar sols, però la vàrem votar. La vàrem votar no com diu la premsa de Madrid, a canvi de 8 hospitals nous. Això és indecent, que cada vegada que hi hagi un pacte, com deia ahir a la carta web, entre Convergència i Unió o el PP quan governava, o Convergència i Unió amb el PSOE quan governa ara, sigui un pacte que el PP o el PSOE es vengui o comprin els catalans per 4 xavos. Això és indignant. Quan pacta el PP i el PSOE és un pacte d'estat. Quan el PP o el PSOE pacten amb Convergència i Unió, es pacta, es compra i es ven la mercaderia. És indignant. Nosaltres hem pactat la reforma de pensions perquè necessitem reformar el sistema de pensions. Perquè hi ha molt poca gent jove, perquè ens hem equivocat durant molts anys, perquè no hem fet una política demogràfica de natalitat, d'ajuda a la família, i avui tenim la realitat que tenim, que hi ha molt poca gent a contribuir al sistema de pensions cotitzant, i afortunadament, més enllà d'aquestes noves malalties, entre elles l'Alzheimer, afortunadament la ciència ha avançat molt la qualitat de vida i la gent viu molts més anys. Conclusió, molta més gent a cobrar pensions i molta menys gent a pagar perquè es pugui cobrar la pensió. Per tant, no perquè ho demani el Fons Monetari Internacional, no perquè ho demanin els mercats, no perquè ho demani la Unió Europea, perquè necessitem reformar les pensions, hem fet el que hem fet. Sabent al mateix temps que la contrapartida no ha estat als hospitals, que també ja en parlaré, que la contrapartida, gràcies a un vot particular de Convergència i Unió, és que els 67 anys que volia fixar com a edat de jubilació, l'Estat fixa a partir d'ara, no és així. És flexible en funció de les professions i és progressiu i fins al 2027 no s'implantarà definitivament. I a canvi d'això hem incrementat la pensió de les vídues, la base reguladora, i a canvi d'això hem augmentat les deduccions per nombre de fills, i a canvi d'això el temps cotitzat, temps que s'ha emprat fent el servei militar, serà considerat com temps cotitzat a la Seguretat Social. I a canvi d'això, aquests professionals liberals, metges, advocats, arquitectes, etc., que protestaven pels carrers dient que una ordre ministerial del govern els impedia cobrar la pensió i al mateix temps continuar